L'abominable home de les neus, l'abominable home de les neus, l'abominable home de les neus, l'abominable home de les neus. Soc l'abominable home de les neus, però m'estimo més que em digueu Yeti. Diuen que costa molt de veure'm, però és normal. On jo visc fa un fred que pela, així que em quedo a casa veient el futbol. Tanmateix, la meva dona opina que surto massa. Fa poc em vaig comprar una antena parabòlica i des que la tinc encara surto menys de casa. Acostumo a demanar-me unes pizzas, però de tant en tant, perquè cada cop que encarrego una pizza, el repartidor ha d'agafar un helicòpter i em demana una propina exagerada. Han vist petjades meves i diuen que són molt grans, però jo tinc els peus molt petits. El que passa és que em vaig comprar unes botes molt grans a les rebaixes que estaven molt bé de preu. I haig d'estalviar perquè, entre d'altres coses, gasto molt en calefacció. Un dia faré una festa i convidaré a tots els que m'estan cercant, però la faré al Carib. L'abominable home de les neus, l'abominable home de les neus, l'abominable home de les neus, l'abominable